Com esteu? Inici de setmana, bon temps una mica més variable. Aquest dimarts s'acostarà un embussament d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera que farà que, sobretot a la tarda i vespre, el temps sigui insegur, especialment a algunes comarques del nord i nord-est. Aquest és un mapa de probabilitat que, com a mínim, aparegui algun xàfec durant la tarda i vespre d'aquest dimarts, dia 5. Fixeu-vos que, sobretot a les comarques de Girona, és on han de ser altes aquestes probabilitats de ruixats sobtats i, en tot cas, bastant més baixes cap a comarques de Ponent i del sud. Tens també la cota de neu perquè se situarà al voltant dels 600-700 metres de cara a última hora d'aquest dimarts. A més, hi ha la probabilitat també lleugerament alta que apareguin alguns xàfecs una mica més intensos, sobretot al voltant de l'Empordà o en alguns sectors al voltant d'aquest àmbit. Esperaríem la possibilitat, a més, d'algun xàfec una mica més intens, que pugui deixar ja més de 5 litres per metre quadrat. A part d'això, a la resta de comarques segurament el vent serà el protagonista d'aquestes cavalcades de Reis, amb cops que poden superar els 50 km per hora a les comarques ja de les Terres de l'Ebre i que un vent que es deixarà sentir en menor mesura també en altres indrets. De fet, de cara als pròxims dies s'enfortirà aquest vent. Dia de Reis ja amb cops de més de 70 km per hora al Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre i, de fet, de cara a dijous encara aquests cops de vent puntualment forts podrien aparèixer a més indrets, tant al País Valencià com també en moltes comarques de la meitat sud de Catalunya. També serà un dia més fred aquest dimarts, caldrà abrigar-se una mica més per sortir a rebre els Reis perquè les temperatures baixaran un parell o tres de graus en molts indrets, més sensació d'hivern. També de cara al Dia de Reis es mantindrà aquest ambient una mica més fred, no especialment d'hivern rigorós, però sí més sensació d'hivern que no pas en dies anteriors. Però compte, perquè la segona part de la setmana tindrem un altre canvi a l'alça bastant brusc. Fixeu-vos que de cara a dijous tornen a pujar sobtadament les temperatures 5, 6, 7 graus fins i tot en algunes comarques. Poques possibilitats ja de pluges de cara a la segona part de la setmana. Acabem aquí, com sempre, teniu més informació i la previsió per al vostre municipi. Ara.cat/meteo, acabem amb un parell de les fotos que ens heu enviat.